Tenim un nou repte. Les mestres de segon ens han proposat un nou repte. Ara que ja hem decidit quin nou volem per a cada classe, us proposem un nou repte. Pensar entre totes i tots com volem que sigui el lloc on ens agradaria viure. Per a representar-ho, us proposem elaborar una maqueta d'una ciutat intel·ligent. Parlava de fer una maqueta d'una ciutat i ens la va penjar a la pissarra. La setmana passada vam començar a fer la maqueta de la ciutat a la classe de plàstica amb la Belén. I hem treballat a l'ODS número 11. A l'ODS número 11 parla d'una ciutat sostenible. Fa uns quants dies vam anar a Catalunya en miniatura i ens va atendre un noi molt eixerit que es deia José. I ara us passo amb l'Anna, que ens dirà com vam fer la maqueta. El primer que ens va ensenyar el José va ser agafar els materials que necessitàvem i després vam fer els plànols. Un dia vam anar a Catalunya en miniatura i llavors un senyor ens va ensenyar com feia les maquetes. Aleshores ens va dir quins primers utilitzava. Utilitzava com unes boletes molt petites, aleshores li posava com cola i li feia la forma. I així és com aconseguia una maqueta. Vam anar a Catalunya en miniatura i vam veure una maqueta de tota la ciutat de Catalunya i vam veure la Sagrada Família, el Camp Nou, i vaig aprendre com es feien les maquetes i les maquetes ens arribaven fins a les costelles. Després vam estudiar una miqueta més les maquetes, vam fer diverses excursions, per exemple, la de Catalunya miniatura, a Gualba, a Smart City. Vam anar a Gualba perquè volíem veure alguna casa sostenible. I un nen va veure una. Ens vam apropar i vam veure que tenia plaques solars per aprofitar l'energia del sol. També per Gualba vam veure la natura per saber la maqueta que estem fent amb la ciutat en plàstica. A Gualba vam veure que no havia tant de trànsit ni tampoc havia tantes persones i que tenia una escola petita i tenia molta natura al voltant. I també a Gualba vam veure que a les cases hi havia números parells i senars. Hem vingut al Congrés Mundial de Ciutats Intel·ligents per aprendre moltes coses i fer la nostra maqueta molt intel·ligent. Et volíem preguntar, què vol dir una ciutat intel·ligent, que ens ho vam preguntar l'altre dia a la classe? Doncs una ciutat intel·ligent és una ciutat que aprofita la tecnologia i altres elements per poder fer que la ciutat sigui més fàcil per viure per tots els habitants. Per exemple, ara hem vist un sensor de recollida de residus i això es fica dins del contenidor i quan el contenidor està ple envia una senyal perquè pugui passar el camió a recollir les escombraries. Si el contenidor no està ple, el camió no passa i llavors així estalviem que el camió hagi de passar i que emeti, per exemple, més CO2 o que generi més tràfic a la ciutat. Gràcies. També teníem una altra pregunta de què no pot faltar a la ciutat intel·ligent. Ui, què no pot faltar? Jo crec que hi ha moltes coses. El que segur que no pot faltar a una ciutat són els ciutadans, les persones que hi viuen. I per tant també com aquestes persones poden formar part o idear i pensar en aquesta ciutat intel·ligent, com per exemple tots vosaltres que esteu planificant i veient ja com construireu la vostra ciutat intel·ligent. Vam anar a Smart City i vam veure coses
per millorar les ciutats. I, per exemple, una era una farola que et deia moltes coses. Els graus que feia, podia carregar els cotxes, podia avisar si hi havia algun problema, l'hora que era. I també hi havia com una mena de patinet i moto amb una capsa que es obria i com un patinet elèctric. A la nostra ciutat intel·ligent no poden faltar els serveis públics. Vam tenir la sort d'anar a visitar un parc de bombers i ens va atendre un bomber que es deia Enric. Bon dia, Enric. Ens agradaria saber si els bombers són un servei públic. Des de quan? Doncs mira, molt bona pregunta, Jan. De fet, els bombers com a servei públic és un servei bastant modern, però un servei públic per tothom és més o menys des de fa uns 180 anys. I ja per acabar, compteu amb alguna tecnologia que ajudi a la sostenibilitat de la ciutat? Ostres, bona pregunta. Doncs mira, ara així que hi pensi, utilitzem detectors químics per veure si hi ha algun tipus de fuita, per exemple. Els camions a dalt porten una antena especial per saber en tot moment des del control on està el camió, en quin punt de la ciutat, trobar la ruta més curta i d'aquesta manera gastar menys combustible i fer menys fum que contamini. I jo estic segur que cada vegada anirem incorporant-ne més. Moltes gràcies, Enric. Doncs de res, ha sigut un plaer. Sempre ens agrada tenir gent eixerida del tau com vosaltres. Vam anar a la classe de plàstica i la Belén es va proposar i la Belén es va posar 3 capses i les vam muntar i vam fer amb un punxó les portes i les finestres. Llavors vam fer els detallets com ficar un jardí normal, un jardí vertical i moltes més coses. Després de tots els detalls vam començar a enganxar les cases i es van convertir en edificis. I després vam començar a fer escales amb uns palets i després dels palets vam fer plecs, que eren baranes. De tot això vam fer els semàfors, els bancs, el riu, els arbres. Welcome to our smart city! In our town there is a zoo, a football stadium and a river. There are a lot of drones, trees, and traffic lights. Nuria, let's go to the school. Yes, let's go. We love our smart city. Hemos aprendido las partes de la casa. La puerta, las ventanas, la fachada, el jardín, el garaje, la chimenea, el tejado y la fachada. Y las partes de dentro son el dormitorio, el lavabo, la cocina, el recibidor, el lavadero i ja està. Va venir el pare del Toni de Ramos i ens va explicar coses de ciutats intel·ligents, com per exemple bancs en plàstic reutilitzat. Ho fan agafant plàstic, llavors l'apreten, el fiquen al forn i llavors ja li poden fer la forma que volen. Quines millores pots fer per la ciutat intel·ligent que estem fent de maquetes del col·le? Crec que podem fer coses molt xules, per exemple, coses sostenibles. Tot el que feu servir la maqueta que pugui ser material reutilitzat, com cartrons, plàstics, que feu servir a l'escola i, per tant, seria una ciutat molt sostenible. En el projecte vaig aprendre que posar plaques solars és més sostenible i a la tarda li vaig dir a la mama i em va dir que ja teníem.
va semblar interessant que ficar plaques solars a la maqueta servia molt perquè donava la llum del sol a les plaques i llavors quan engegaves l'interruptor per fer llum a la casa no estaves gastant energia, sinó que estaves fent la del sol, que en tenia molta, i així no gastaves per contaminar. Per aconseguir que la ciutat sigui més sostenible, tenim que utilitzar més transports públics o privats que no contaminin. A la classe hem investigat com veníem a l'escola. 15 venen amb cotxe, 4 venen amb autocar de l'escola, 2 venen amb bicicleta, 2 venen amb moto i un ve caminant. Això ens fa pensar que hem d'utilitzar més transports públics o transports privats que no contaminin. Hem creat uns invents perquè la ciutat sigui encara més intel·ligent. Aquests invents no existeixen. Veniu que us els ensenyarem. Aquí el Javier ens ha muntat aquesta instal·lació per penjar els invents. Que serà genial! El David i jo hem fet un invent que són uns auriculars que milloren el perill, perquè si hi ha alguna cosa que no la veu ningú, els auriculars t'avisen. I això és un dibuix, i ara ho estem fent amb net. Té detectadors de perill. El Jan Rocco i jo hem fet un invent que és un peix que va recollint el plàstic del mar. El peix té la part que té el botó d'apagar i encendre i també té un flotador i perquè si s'espaia o algú, així flota i el venen a buscar. I també té unes pinces robòtiques per agafar el plàstic. El divendres van venir els pares a visitar la nostra maqueta de la ciutat intel·ligent i els vam acompanyar per tota la maqueta amb un guionet a la mà que ens deia les paraules clau de cada cosa. Vam començar per anar a la classe a mirar un vídeo del procés que vam fer a la maqueta. Tots els seus de segon, en parelles, vam fer un invent per millorar la ciutat intel·ligent perquè sigui més sostenible. I aquests invents els podeu trobar amb un QR.